Inca vol seguir apostant per promocionar el sector comercial com un element de dinamització econòmica de la ciutat. Avui ha estat presentat a la plaça de l'Aigua la nova edició del Dijous Gros d'aquest any. Però aquest dijous gros, i per això avui estem aquí a la plaça de Saigo, tenim una sorpresa que comença d'aquesta iniciativa particular, en aquest cas de tots els veïnats de la plaça de Saigo que han volgut col·laborar, que han proposat fer una bessonada, un plat tradicional que volen cuinar aquí i volen que el vengueu menjar aquí, a la plaça de Saigo. Has de destacar també que han volgut posar el seu granet d'arena, però tot el que se recaudi d'aquesta bessonada, que costa 3 euros també, serà destinat en aquest cas a l'associació d'Argarrover. Aquesta fira de primavera, que tindrà lloc el proper dijous dia 8, seguirà el camí que va traçar la primera edició després de dur més de 100 anys desapareguda en el calendari de tots els inquers. Una fira que se va consolidant, que evidentment dins el calendari de maig és una fita important per a la ciutat d'Inca i que necessita renovar-se sense perdre l'essència, sense perdre la tradició i evidentment jo crec que en definitiva l'essència d'una fira és precisament això, el cambalatge, la compra, la venda, el mercadejar. Aquesta presentació del Dijous Gros encalentirà motors, ja que aquest cap de setmana es celebra la desfilada de moda benèfica Aires de Primavera, a càrrec de l'Associació Comerciant d'Inca. Continuarà el proper dia 10 amb una nova edició del Mercadet d'Oportunitat, on es podran trobar articles de temporada a preus excepcionals.